A veure... Ja estem gravant? Estàs segur que has donat el rec? Sí, ja estem en directe, eh? ¡Uy! Los niños y las niñas se llevarán una sorpresa. Doncs Baltasar, Gaspar, no perdem més temps i comencem. Un momento, Melchor. Nos están llegando más cartas. ¿Están preparados? 1, 2, 3. Vinga, que no parin d'arribar! Ui, i les que queden encara. Pues las repartiremos todas en una sola noche, como siempre. Hola, nens i nenes. Ja han rebut moltes de les vostres cartes. Y los que todavía no lo han hecho, no se duerman y piensen en decirnos qué desean, qué le haría feliz y sobre todo, escribir claro. Sabem que moltes de vosaltres feu el tió a casa. De ben segur que ja ha arribat i l'esteu cuidant molt i molt bé. Doneu-li de menjar cada dia, que com ja sabeu, el tió és una mica golafre. Però quins bons regals que caga, eh? A ver qué tenemos por aquí. Marta, 5 años. La Monse, 8 años. Reis Mags d'Orient, digui'm. Home, Nicolau! És el Pare Noel. Què tal, Nicolau? Com va? Sí? I tant. Nosaltres aquests dies també estem molt enfeinats. Sí? D'acord. Com que tu ja aniràs primer, ja em diràs els que els hi deixes per no repetir regals. Una abraçada, que vagi molt bé. Adéu, Nicolau. És que amb el Pare Noel fa molts anys que som amics. Nos encanta hablar de vosotros con él. Guardeu-nos el secret, eh? Estimats nens i nenes del Clot Camp de l'Arpa, hem volgut gravar aquest vídeo per enviar-vos un missatge molt important. Tienen que estar muy atentos y escuchar bien. Gaspar, si eres tan amable. Nens i nenes del Clot Camp de l'Arpa. Primer de tot, us volem felicitar per tot l'esforç que esteu fent durant aquest 2020. Sabem que no ha estat fàcil quedar-vos a casa 3 mesos sense poder sortir, sense poder veure els vostres amics i familiars. Estem molt orgullosos de tots vosaltres. Sou un exemple a seguir per petits i grans. Som conscients que alguns de vosaltres heu hagut d'adaptar la vostra festa d'aniversari, deixar de viatjar per vacances a veure els cosins, o fins i tot no heu pogut anar de colònies a final de curs, com tant us agrada. Sabem que els grans sempre porteu la mascareta posada, que grans i petits penseu en rentar-vos molt bé les mans i tots i totes heu après a jugar d'altres maneres, a l'escola, al parc. És per tot això que nosaltres, els Reis Mags d'Orient, us felicitem i diem que ho estem fent molt i molt bé. Per últim, us volem dir, estigueu tranquils i tranquil·les. Sabem que algunes de vosaltres pregunteu a casa si aquest any podrem venir i la resposta a aquesta pregunta és: i tant que vindrem, no us amoïneu. Nosaltres, els 3 Reis Mags d'Orient, no faltarem mai a la nostra cita amb vosaltres. Ja tenim les nostres mascaretes preparades. Y la de los camellos también, ¿eh? Doncs bé, petits i petites, recordeu que vindrem el dia 5 a la nit i heu d'anar a dormir ben d'hora. Nosaltres ara continuarem llegint les vostres cartes i preparant
tots els regals. Os deseamos unas felices fiestas y un 2021 lleno de ilusión. Fins aviat!